Hola, em dic Mari, treballo amb Masquefa Aula de Masquefa des de fa un parell de mesos i estic, col·laboro amb l'Ester durant 3 dies a la setmana. Bueno, el per què vaig començar a treballar aquí és perquè s'ha creat aquest nou centre i bueno, l'oferta que s'ofereix als vilatans és més àmplia i bueno, doncs, amb una persona sola poder quedar una miqueta, bueno, que aquesta persona no podia absorbir tot l'horari que s'oferia i bueno, li dono una miqueta de suport a l'Ester. Doncs jo sóc l'Ester, com ha dit la Mari, estic treballant a Masquefa Aula, a l'Ajuntament de Masquefa, formem part del projecte Òmnia i ja fa 4 o 5 anys que estic treballant aquí, vaig començar així també com ella unes hores, o sigui, això s'amplia, i ara ja estic tota la setmana i bueno, tinc el suport d'ella perquè és el que he dit, hem ampliat moltíssim, hem ampliat horaris, hem ampliat instal·lació, hem ampliat tot. Sí, nosaltres teníem unes instal·lacions més petites, que estava molt bé quan es van fer, però degut al creixement tant de la població com dels serveis que estem donant, teníem una sola aula de formació i una sola aula de navegació. Doncs ara, amb el nou centre, s'ha procurat doncs, fer una cosa seriosa i definitiva i tenim dues sales de formació, una sala amb ordinadors adaptats per discapacitats i una sala de navegació, però molt més gran, amb més equipament que abans. El perfil és molt variat, el que tenim. Tenim cursos tant per avis, com per nens, com per adults, com per dones, com per tots els col·lectius possibles. Tenim una àrea d'accés obert, de connexió d'internet. Tenim dues aules de formació. Tenim especialitzats, diguéssim, un sector que són els avis, que tenim dos cursos, dos grups, un d'inicial i un d'avançat. I després un altre grup important que tenim especialitzat és el projecte Dona't una oportunitat, que són dones en situació d'atur que volen accedir al mercat laboral i fem tot el que és la formació d'ofimàtica, més que res. Després bueno, tenim cursos ja de cursos tallers i monogut afegit. Sobretot ara que s'ha obert el nou centre i tenim les possibilitats de poder oferir més servei a tothom, doncs està funcionant molt bé. De fet, hem fet un control de les persones que han passat per aquí, des dels usuaris que venen a fer l'ús del llibre de navegació com a formació, com persones que venen a interessar-se per d'altres projectes que tenim en marxa, com el Masquefa sense fils, i bueno, s'ha tancat, per exemple, el mes d'abril amb un total d'unes 1.300 visites de tot aquest tipus de població. No? Visites repetides, o sigui, no són usuaris, sí. No són usos. D'usuaris en tenim registrats a la població de Masquefa, que són uns 8-9.000 persones, tenim registrats 2.000 persones que són usuaris, diguéssim, fitxats, fixes de Masquefa Aula, en tots aquests anys, eh? O sigui, no està d'això. Té molt bona acollida, que tothom l'utilitza molt, que els nens venen a fer els deures, que venen a fer els treballs, o sigui, és molt conegut. El fet de tenir una instal·lació més gran doncs, ha permès doncs, ampliar l'oferta formativa. Suposo que en quant a maquinari també hi ha més pel servei de lliure navegació i bueno, sobretot la novetat és el poder tenir doncs, recursos adaptats per persones amb diferents necessitats especials. Que, bueno, volem que es converteixi en un referent a nivell de la comarca i que la gent ho vingui a fer servir perquè creiem que són recursos molt, molt útils i molt amplis i diferents que fan falta. El canviar de centre i agafar la fàbrica i adaptar-la totalment i voler fer una cosa molt seriosa es va plantejar des de l'Ajuntament, això evidentment ve des de l'Ajuntament, que fos tan adaptat quant a barreres arquitectòniques com ja posem-hi del tot i fem-ho molt bé, no? I bueno, va començar, suposo, a fer-se la pilota de dir, fem una mica, anem a buscar-ne una miqueta més, no? I llavors el resultat actual és aquest, suposo que anirem creixent i anirem ampliant ofertes. L'aula adaptada ha comptat amb dues subvencions, una de 23.000
d'euro, em sembla, d'Inserso i un altre de 5.000 de Naonce. I bueno, a nosaltres en concret ens han fet tota una formació, el que passa que nosaltres ens hem de posar i jugar amb tot aquest tipus de recursos per acabar, conèixer. Sí, per conèixer, perquè clar, ens fan de moment estranys. Sí. En principi ara és més que res perquè els coneguem el que tenim. Val? Nosaltres ens hem d'encarregar de profunditzar realment el que hi ha. De tota manera, aquesta instal·lació no és purament una necessitat municipal o una necessitat que diguis, hem fet un ordinador adaptat per invidents, perquè tenim molts invidents al poble, sinó que és una referència comarcal com a mínim de cara a posar-nos en contacte amb totes les entitats especialitzades en aquest tipus de discapacitats que puguin necessitar aquestes instal·lacions i oferir-s'hi. Doncs no es tracta que nosaltres siguem unes màquines de tècniques ni res, sinó que sapiguem el que tenim, què podem oferir i com orientar una miqueta en la seva utilització. No? I si ho heu vist també una miqueta per aquí, heu vist que hi ha molta cosa diferent, o sigui, potser no dius és una aula adaptada a invidents, hi ha un ordinador per una altra cosa, sí. És tot molt concret. I molt innovador, o sigui, tots els recursos amb els que comptem són molt innovadors. De fet, una empresa especialitzada en això ens va assessorar i bueno, ens va recomanar el millor i la màxima varietat possible per poder oferir-ho a la major gent possible. El ventall és molt ampli, ja des de diferents softwares per a persones amb deficiència visual, com és el ZoomText i és el JAWS, hi ha la línia Braille, que també el que fa és transcriure en Braille el que va sortir en pantalla, i després hi ha doncs, diferents recursos per a persones amb deficiències motrius, com pot ser un ratolí que es fa servir amb el mentó, un altre ratolí que es fa servir amb el cap, o sigui, és que et col·loques una pica i pots anar fent moure el ratolí, braços articulats per a persones que tinguin diferents dificultats de mobilitat que poder el ratolí se'ls fa difícil de fer servir, doncs es pot posar un pulsador i és més fàcil de poder accedir. Bueno, els cobertors de teclat també, perquè la persona pugui prémer allà on te vol, pantalles tàctils, bueno, són recursos, creiem, una miqueta perquè pugui utilitzar gent amb molta diversitat de deficiències. Ara us ensenyarem una miqueta el funcionament d'una de les eines que tenim, com és una pantalla tàctil, i d'un dels programes doncs, que ens han recomanat perquè pot ser molt adequat per persones en aquest cas podem deficiència mental. Es tracta d'un... Bueno, és un programa, és una pàgina web a la que pot accedir tothom, es diu lamosqueta.cat, llavors són activitats de causa-efecte. Per exemple, premem aquí, per exemple. Llavors es tracta, la persona el que hauria de fer doncs és amb els pulsadors, perquè és més fàcil per persones amb deficiències motrius o mentals entendre el funcionament d'un pulsador que no entendre el funcionament d'un ratolí, que és molt més abstracte, doncs bueno, és anar pulsant, llavors el fet de pulsar el pulsador doncs, causa un efecte, no? Bueno, i és anar pulsant. És a dir... Llavors també hi ha el recurs de... Bueno, la safata és antilliscant per a les persones també amb deficiències motrius, doncs, perquè clar, una persona poder que no té vull dir, la precisió que nosaltres tenim, doncs se li pot anar, no? Llavors aquesta safata ens ajuda a situar bé els pulsadors i també comptem amb recursos, aviam, que això és molt senzillet, però bueno, poden ser solucions molt, molt pràctiques i molt bones per a persones amb diferents tipus de discapacitats, no? Per pulsar, no sé, amb el colze, per exemple, o en qualsevol altra part del cos. Molt interès, ens hem posat en contacte ja amb bastants grups de la zona especialitzats en aquest tipus de discapacitats, i llavors ells vindran, ho miraran, procuraran fer algun curs amb algun grup concret,
També ens hem posat en contacte amb les escoles del municipi perquè nens sense cap discapacitat puguin utilitzar i veure com és el dia a dia o com jugaríem un ratolí si no, la mà no ens anés bé. I també és un tema interessant també, aquest tipus d'experiències. No només ha de ser no puc fer el ratolí, sinó és què passaria si jo no pogués fer el ratolí, com viuria, no? No, i de fet que les persones amb discapacitat el poder accedir a la informació tenint un recurs, doncs creiem que és molt important. El fet de sentir-se competents o de poder fer, doncs ja és suficient. Vull dir, aquesta persona... Normalitzar. Sí. Normalitzar una situació que no té per què ser diferent, no? Dius, bueno, necessito una eina especial, però puc fer el mateix que una altra persona que no necessiti l'eina especial. Uh-huh. És facilitar una miqueta el camí, no?